tot va començar l'1 de març de 1994 a Ontario, Canadà. Naixia Justin Bieber. El 2007 la seva mare va començar a pujar vídeos d'en Justin a YouTube on apareixia cantant cançons d'Asher, Chris Brown o Justin Timberlake. El nano no ho fotia gens malament i un executiu de màrqueting va trobar-se accidentalment amb un dels seus vídeos a YouTube. Flipant amb el talent del noi, va aconseguir que la mare de Bieber li donés permís per gravar una maqueta a Geòrgia. De seguida, Asher va interessar-se pel xavalet i va convertir-se en el seu mànager i productor. El 2009, Justin Bieber grava el seu àlbum debut, My World, i el seu primer senzill, One Time, es converteix en un èxit a la ràdio. El fenomen fan de Justin Bieber explota el mes de novembre del 2009, quan s'ha de cancel·lar una actuació seva per culpa d'una multitud de més de 3.000 fanàtics descontrolats. A partir d'aquest moment, Bieber es converteix en un ídol de masses i els seus concerts omplen pavellons sencers. Avui, Justin Bieber ja col·lecciona a la seva habitació reconeguts premis internacionals. Justin, t'estimem.